Abans de posar la càmera en el trípode, el que faig és, amb la càmera anar movent-me amunt i avall i buscant les composicions possibles a fotografiar. D'aquesta manera, és més pràctic i quan ja ho tinc decidit és quan llavors és el moment d'agafar el trípode i posar-lo en el lloc correcte i on començaré a fer les fotos. Després ja posar la càmera i començar a disfrutar d'aquest moment i treure les fotos. Aquí tinc la càmera ja i com pots veure és la primera composició que faré utilitzant una línia de roques que vaig trobar en aquest lloc tan salvatge de la costa nord de Gran Canària. Aquí es pot veure perfectament la línia. Vaig fer una primera foto en aquesta roca, una segona foto un pèl més amunt, just aquí, aquesta roca amb les herbetes que donen informació de l'indret on estem, una tercera foto a la base del far i una última al capdamunt del far. Tots aquests elements ens ajudaran a interpretar la imatge. D'aquesta manera, fent aquestes 4 fotos em donarà una profunditat de camp molt important i farà que tota la foto estigui ben enfocada des del començament, des del primer pla, el segon i el tercer pla. No és el meu moment del dia, segurament, però és el moment que tinc durant el dia per venir aquí i fer aquest tipus de fotografies. Tenia una altra cosa pensada, però he hagut de canviar els plans. Llavors aquest vídeo també em serveix per fer noves coses que no tenia pensat fer i em fa pensar, em fa buscar noves composicions, nous enquadraments i per això que en aquest lloc tan maco, ple de roques, aquí a la vora del mar, a la costa nord de Gran Canària, és fantàstic. Doncs faré un exercici de buscar composicions jugant amb la roca volcànica i també tenint en compte la llum que tinc, perquè és bastant important, és bastant dura ara mateix, però trauré partit i d'això es tracta. A veure què aconseguim. Fer fotos que no tenia pensat fer. Adaptació al medi. Un consell que us dono és que sempre, quan feu les fotos, assegureu-vos que estan ben enfocades. Utilitzeu la pantalla de la càmera, feu zoom i mireu, assegureu-vos que estan ben fetes, perquè no hi ha res pitjor que arribar a casa i pensar que tens bon material i després no serveix per res. I a vegades pots tornar als jocs, moltes altres vegades impossible. Segona foto, segona composició, similar a l'altra, utilitzant les línies que ens ofereix l'orografia del lloc, tota aquesta zona tan escarpada i de roca volcànica, amb la finalitat que aquestes línies ens van guiant, ens van caminant, ens van guiant a l'ull cap al subjecte principal, que és el far de Sardina. En aquest cas estic utilitzant el gran angular Tokina 11-16, mireu com es veu aquí el reflexe, i també amb el polaritzador, i així doncs faré un altre tipus de composició. Amb el 24-105 el que passa que clar, has d'utilitzar 24 mil·límetres, aquest em dona més amplitud i llavors no podia fer exactament aquesta composició, llavors he canviat l'objectiu. La primera. Ara vaig enfocar la base
Faig zoom per 10, enfoco automàticament, 2 segons temporitzador, foto. Tornem-hi. Ara faig una foto al mig de la composició, enfoco, 2 segons, foto. Ja en portem 3. I l'última a la base de la composició. Aquí mateix, enfoco, faig zoom, veig que no hi ha ningú, 2 segons, i ja tinc 4 fotos. Després les ajuntaré i perfecte. Totes les fotos amb la mateixa llum, els mateixos paràmetres, i simplement agafaré les 4 fotos en Photoshop, les 4 capes, les seleccionaré, les alinearé i després les ajuntaré automàticament, alinear i ajuntar automàticament, i tindré la foto final. Així de senzill i així de fàcil. 4 fotos en aquest cas, però a vegades en pots fer 3 o simplement 2 o 5 o 7, les que tu vulguis. En aquest tipus de coses, en la fotografia, és molt important que gaudeixis, que disfrutis, que aprenguis, que ho posis en pràctica. I quan més facis, més en sabràs. Ho tindràs tot més per l'abast. Ja fas les coses de memòria. Així de senzill. Bé, doncs ja en tinc 2 de fotos. Anem a buscar més. Som-hi! Aquí a la costa de Gran Canària, a la costa nord de Gran Canària. Habitualment aquí bufa molt el vent. Avui estic tenint una tarda prou plàcida i disfrutant moltíssim de la bona temperatura i també el fet que no hi ha massa vent que bufi. Anem a fer la tercera foto, enfocant primer dalt. La part de dalt, la part superior, com sempre he fet, no? En aquest vídeo, del far. Després, una en el mig de la composició, en el segon pla, i una tercera, en aquest cas només 3, a la part al primer pla, on hi tenim la sal, la base de la composició, de la foto aquesta, la tercera foto. Som-hi! Una de les primeres fotografies que vaig fer aquí a Gran Canària quan vaig arribar va ser just aquí, en aquest lloc on em trobo ara mateix, perquè em va cridar molt l'atenció aquests pèlags, aquestes piscines naturals que hi ha aquí a la vora del mar. Però clar, aquest mar és molt salvatge, i concretament en aquesta zona de Gran Canària, la costa nord, Galdar, Agaete, tot això. I bueno, però si la meva mare veu aquest vídeo, els que pateixen per mi, que no pateixin gaire, perquè avui ja sé quina ha de pujar la marea, que fins aquí aproximadament 1 hora i quart, no començarà a omplir-se d'aigua a tota aquesta zona. Un altre detall de la fotografia de paisatge a la vora del mar. Has de controlar moltes coses, especialment quan puja i quan baixa la marea, si no vols tenir un disgust. Jo, aquí, just aquí, me les vaig veure de canutes. Més guapo. Quina sort que he canviat els meus plans i en lloc d'anar a la muntanya he vingut aquí al mar, a la vora d'una zona molt salvatge, on les ones cada vegada piquen més i més fort a la meva esquena i he d'estar pendent de que no passi res. Mentrestant, he trobat aquest lloc fabulós, fantàstic,
Aquests colors aquí baix, aquests contrastos, el reflexe del far a l'aigua, aquest camí que forma, la roca volcànica. No podia demanar més per una tarda tan fantàstica al nord de l'illa de Gran Canària, un tresor de la mare natura. Al meu davant, a l'oest, tinc el Padre Teide, però aquí hi tinc la casa i el cor també. Quina sort poder viure en aquest lloc tan fantàstic. És impressionant. Realment avui no esperava aconseguir fer 4 o 5 fotos que m'agradessin tant. Coses en comú d'aquestes fotos que he fet avui. No només el paisatge, el far, sinó la tècnica. He fet 4 fotos com a mínim, en cada moment, en cada escenari. He enfocat la part de dalt del far, la base, el mig i el primer pla, sempre per aconseguir gran profunditat de camp. Com bé ja sabeu, això ens donarà una qualitat, un enfoc total, des del primer pla fins al tercer pla. Des del començament de la composició, a lo llarg del seu camí, fins al final. Quina sort que hagi canviat els meus plans aquesta tarda. Fantàstic. Em sembla que ja comença a ser hora de fer un bon te. It's tea time.